Hola, com esteu? Segur que una mica avorrits estar a casa. Nosaltres també. I sabeu què? Amb l'Hugo i el Noah hem pensat idees de jocs per poder fer a dins de casa. Hem pensat unes quantes proves per fer circuits. Nosaltres les hem fet amb el que teníem. Vosaltres segur que a casa teniu coses diferents i les podeu adaptar. Amb pilotes, amb coixins, al sofà, al llit, al passadís, amb les olles, aprofitant el que tingueu. Segur que us ho passeu superbé i animeu els papes a que juguin amb vosaltres, vale? Us ensenyo. Per exemple, amb cinta adhesiva al terra fer unes marques i saltar. Passar per sota d'una tela, fer la tombarella, passar per sota d'un pont, per sobre, saltar, pujar, baixar per sobre del sofà. Podem posar a prova la nostra punteria, fent cistella, passar per damunt les cadires o per sota. També podem incorporar proves on hagin de pensar una mica, amb les joguines que tenen de muntar, desmuntar, com aquí les caixes, un puzzle. Salts, aprofitant els animals per fer-ho una miqueta més difícil. I acabar saltant i fent tombarelles al llit dels papes, que sempre és el més divertit.